Bones, família, com estem? Espero que tot vagi genial. Quarta setmana de confinament, hem de tenir paciència, però sobretot seguir aprenent cosetes. Avui anem a xerrar d'una d'aquestes figures importantíssimes. Primer campió del món oficial que hi ha, Wilhelm Steinitz. Wilhelm Steinitz va néixer a Praga el 1836, mor a Nova York el 1900. Va acabar els darrers dies de la seva vida allà, als Estats Units. I bé, fundador de l'escola moderna, no? Si l'altre dia xerràvem de l'escola romàntica, tot el que era sacrificis, entregues de peons per atacar, i si pel camí havíem de sacrificar qualque cosa, doncs cap problema. Doncs ell, tot i que estava influenciat per l'escola de l'època romàntica, de jugadors com en Murphy i altres jugadors com n'Andersen, com vam veure, que de fet va ser un dels jugadors que ell va derrotar per proclamar-se campió del món oficialment ja el 1886, derrotant a Zukertort també, un altre dels jugadors que vaig comentar. I res, era un jugador realment fundador de l'escola moderna que ja m'ho centrat molt més en el tema del joc posicional. Comença a xerrar del que ell deia col·loquialment com a holes, és a dir, comença a xerrar de les debilitats, estructures de peons, peons doblats, peons aïllats, els problemes que això produeix en una posició. Evidentment, els jugadors de l'època romàntica tenien un peó aïllat, li importava poc, si no te'l regalaven i intentaven fer mate. Ell considerava que totes aquestes petites avantatges, i era una feina més de formigueta, d'anar acumulant petites avantatges per al final pues, acabar guanyant la partida. Ell sempre intentava col·locar les peces en el millor puesto. La partida que us mostraré avui és la seva primera aparició en públic, el 1862 a Londres, en el torneig més important que hi havia. Va quedar sisè, hi havia els millors jugadors del món, però ja va causar gran impressió i aquesta partida, de fet, se li va donar el premi de bellesa. Jo he tingut la sort de jugar a tornejos encara, sobretot quan era més petit, quan vaig començar a jugar, que realment hi havia premi de bellesa, se li donava la partida més guapa d'un torneig, se li donava un premi específic. I realment era un orgull poder-ne tenir, poder que te donessin aquest títol, no? Aquesta partida, evidentment, te la mereix, ara veureu per què. A més, sempre dic que les victòries, depenent d'amb qui te fas, pues, encara valen el doble, va? I guanyar amb un gradient en aquell moment no era cosa que pogués fer tothom, era un grandíssim jugador. Com a referència d'ell també, per tots els qui, sobretot pels més petits, era un gran estudiant. Era molt bon matemàtic, segons expliquen els mestres seus, al·lucinaven de com calculava, era una màquina de calcular. Moltes vegades se diu, no? S'associa molt a que diuen els fiats i fietes que juguen a escacs són molt bons en matemàtiques. És cert, però també pot ser que hi hagi fiats que són molt bons en matemàtiques i no juguen molt bé a escacs i fiats que no ho són tant i juguen molt bé o són millors en mates, Per tant, jo el que m'ho recomano és estudiar, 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 i aquesta gent jo crec que el que marca la diferència, més que siguin molt brillants amb el càlcul, és que són brillants amb la passió que li posen a les coses. Els encanta jugar a escacs, passarien hores infinites estudiant, el mateix ja li passaven les matemàtiques, i per això va arribar a ser tant un gran matemàtic com, evidentment, un gran jugador, de fet, campió del món. Va començar la seva carrera d'enginyeria a Viena, però ho va deixar perquè es va dedicar professionalment, cosa que en aquell moment no era molt habitual en els escacs, eren més per apostes i per un altre tipus, no és com ara que un top 100 mundial pot viure bastant bé d'aquest joc. En aquells moments molta gent es moria de gana si es volia dedicar a jugar a escacs. Però ell se va dedicar, li apassionava tant que ho va voler fer. I va, com deia, es va proclamar campió del món el 1886 i ho va ser fins al 1894 que un altre matemàtic brillant, el gran Emmanuel Lasker, que xerrarem altres dies d'ell, el derrota i li agafa aquest títol. Bé, ja un poc així introducció que vos he fet. Anem a veure, notareu canvis, Anem a veure aquesta partida. Fixeu-vos, primera jugada, defensa escandinava. Aquesta defensa és una defensa més que bona, més que jugable, i sobretot, l'idea principal és que encara que tregui la dama molt ràpid, que tal vegada podríem dir que és l'únic inconvenient, si mos hi fixeu, tenim grans diagonals,
Molt fàcil treure's cavalls i després, quan treguis altre peón, podré treure s'alfil. És a dir, quasi sempre, quan juguem amb negres, sempre tenim una peça menor, un cavall o un alfil, que li costa jugar. Per exemple, en la defensa francesa li costa jugar s'alfil de caselles blanques, en la Índia de Rei li costa jugar s'alfil de caselles negres. En canvi, en aquesta apertura, totes les peces són bones, però el que m'ho explica, té l'únic petit problema de s'alfil de C8, que, vull dir, perdó, de s'alfil de C8, de sa dama, que realment s'ha hagut de jugar ja molt ràpid, i ara fixeu-vos que després de la jugada de Steinitz, aquesta dama haurà de tornar a moure-se una altra vegada. Aquí hi ha tres grans jugades, dama A5, és una, la principal i més jugada, dama D6, i tornar a casa, que és la que fa amb un gradient aquí, que no és la més més aconsellable, però, curiosament, l'han jugada molt de jugadors, inclòs Magnus Carlsen, campió del món. Ha jugat dama D8 i ha guanyat partides en Caruana, en els nombradors del món, i a moltíssima gent. Per tant, evidentment, es pot jugar tot. Senzillament se'n va en sa dama a casa seva una altra vegada i comença a treure ses peces. Un error molt habitual amb la gent que comença és fer a cajaque. Això és una jugada molt dolenta, perquè l'únic que ajudes és a que l'altre te vagi traient ses peces, a desenvolupar ses peces, fixeu-vos que ara s'alfil, encara que pugui venir a clavar, doncs el blanc pot fer D4, amenaçant sa dama, i encara que facis una intermitja tocant sa dama, doncs només fa falta veure que el blanc ja està en tot dret, s'alfil sortirà quan vulgui, es negarà de perdre un altre temps amb la seva dama, no quedarà aquí perquè se la mengin, i a més el blanc està preparadíssim per poder-se enrocar. O sigui que aneu molt alerta en fer escacs que són innecessaris. Hi ha molt de hackers que l'únic que fan és ajudar en el nostre rival. Què va fer en aquesta partida? Doncs pues va tornar a casa i en Steinitz senzillament ja comença a dominar el centre. Fixeu-vos que li dona molta importància a el que xerràvem del petit centre, d'aquestes caselles centrals. Ell sap que aquest peón de D4 li dona un cert espai. L'espai amb els escacs és el puesto que jo tinc per moure les peces. És molt fàcil treure les peces blanques. És quasi que surten totes soles. No fa falta ser Steinitz per treure les peces bé. I en canvi és negre. Tindrà un poc menys d'espai perquè no pot col·locar cap dels peons a la quarta fila, en aquest seu cas a la quinta, perquè aquest peon ens controla molt bé. Cada vegada que tenim un peon més avançat, doncs tenim més facilitat, tenim més puesto per les nostres peces. Aquí en Mogredient comet un error important. En vez de jugar una jugada tan natural com és aquí, i en el moment que t'atreguin aquest cavall, doncs completar el desenvolupament de peces, treure's peon, treure's alfil, enroquetsar, doncs fa aquesta jugada que no li he posat un interrogant, però quasi que la mereix, com a mínim dubtosa. És una jugada fluixa perquè, com diu en Jonathan Rawson, un gran mestre que jo m'encanta els seus llibres, ell sempre diu que hem de xerrar amb ses peces i que si tu xerres amb ses peces no faràs jugades així. Perquè aquest alfil, si pogués xerrar, te diria, tio, no veus el que m'estàs fent? Vull dir, no me deixes sortir, no me deixes que pugui sortir per la diagonal, no? Et cerques DF8, està content, però ho podríem haver fet com explicava antes, no? Traint les peces i els dos alfils que estiguin contents. No hem de tenir cap peça fora de joc sense poder jugar. També és cert que aquest alfil podrà ser sortit en fianchetto per aquesta diagonal, però considero que era molt millor treure primer el cavall, després treure l'alfil de caselles blanques i seguir traient les peces. En Steinitz senzillament treu els seus cavalls. A més ho fa molt amb l'esperit de l'escola clàssica, que te diu primer cavalls, després alfils, va traient els cavalls a jugar i col·loca l'alfil a D3. Aquesta jugada m'agrada molt, perquè si el duc a C4 estic xocant pràcticament contra una paret. Aquí no estic... No tinc una bona diagonal per a bon jugar. I si el duc a B5 passa el mateix que antes hem explicat amb el hacke de sa dama. Ara tu acabes de fer un hacke que l'únic que fas és tenir que fugir una altra vegada. Sembla una jugada un poquet innecessària. Tot i que a vegades aquestes jugades, ja els qui tenen més nivell, poden entendre que no són del tot pèrdues de temps, perquè aquest alfil ara té dificultats per totes les diagonals per poder sortir, i aquest cavall que tal vegada podria sortir C6 o una altra casella, doncs aquesta estructura tal vegada no seria tan bona. No se consideraria tampoc perdre un temps, però això ja pesquijar, dominar un poc més aquest joc. De tota manera, alfil D3 sembla el seu lloc ideal, i me prepar, nosaltres sempre quan juguem als cacs hem d'intentar pensar el que farà l'altre. Això és més important quasi que el que jo vull fer.
I té tota sa pinta que el negre el que farà serà treure Salfil i enrocar-se curt. Per tant, tenc Salfil a sa diagonal ideal per poder atacar en qualque moment. Eh? Ja mos he dit que en Steinitz tot l'atac que farà a l'escola moderna és un atac molt més tranquil. Primer col·locarà ses peces en el seu puesto, eh? Molt més semblant a lo que serien els jugadors actuals, tot i que actual, clar, ja sabem que les màquines han afectat d'una altra manera tot això, però senzillament intenten col·locar les peces en el seu lloc ideal i quan tenen totes les peces col·locades és quan ells tiren l'atac, eh? No en plena apertura, cosa que sí que feien molt més els romàntics. Bueno, treu Salfil, mos enroquem i també es negre s'enroca. Ara, fa alfiler 3. Aquesta jugada és una jugada molt típica de jugadors com Steinitz, que és la sobreprotecció de les seves pròpies peces. Això és un concepte nou, eh? Per a què he de defensar una peça que ja l'està protegint una altra? Pues, com més protecció, com més estiguin, com més se cuidin unes amb les altres, menys problemes tindreu i menys peces mos deixaran. És evident que un jugador un poc pirata, un poc que li agradin els truquets, farà també, dirà, saps que jo me'n vaig directe, i abans sí que et cau en sa meva trampa, me menja aquest peon, putupum, li pego un jaque, una descoberta, i me menja sa seva dama, no? Però no tot et jugant es truca, vull dir, pensau que, de tota manera, que veiessin que és una jugada que és possible i, a més, no és dolenta, ni molt menys. Però el que vull dir és que no heu de fer aquesta jugada amb l'única intenció davant si l'altre cau amb sa vostra trampa. Eh? Això no són trampes, tampoc, perquè relativament són molt fàcils de veure, eh? Vull dir, vosaltres heu de voler, no us heu de deixar pescar tan fàcilment, eh? Clar, Steinitz col·loca Salfil a E3 sobreprotegint aquest peon i en certa manera diguent en el cavall, mira, que tu te'n pots anar quan vulguis, eh? Que aquest Alfil ja el cobrirà. Eh? És com una espècie de, molt en l'esperit també d'Enfilidor, el peon davant i les peces darrere, eh? Pues, després trauré la dama i puc comunicar les torres. Bueno, fa B6, una jugada superlògica. Jo quan me fan aquesta jugada, no sé si la intenció del meu rival pot ser treure Salfil en aquesta gran diagonal o treure l'A6 per intentar-me canviar Salfil blanc, que podria ser una altra idea molt interessant. Canviar els Alfils blancs minimitza les opcions d'atac aquí damunt, però també és cert que quan jo te canvi i el cavall quedi A6, el cavall queda molt fora de joc i li costarà un poc tornar a la partida. Cavall E5, Alfil B7, col·loca Salfil a la gran diagonal, de fet té una grandíssima diagonal i depèn del que fagués aquest cavall, qui sap si inclús un possible plan podria ser dur la dama D5 intentant fer mates o crear qualque atac directe de Monterrey de blanc, i Steinitz fa aquesta jugada. Bé, aquesta jugada ja és una jugada que, primer, que m'agrada molt, perquè comença encara reforça més, veus, el concepte de com protecció total en el centre, totes les peces se defensen moltíssim, però a més pot intentar rompre amb F5 l'estructura en qualque moment de Sant Roc del meu rival i en qualque moment no descarteu que una torre pugui passar per la tercera i s'afegesqui a l'atac des negre, no? D'en Montgrenier. Clar, ara de moment torre F3 no és una amenaça real perquè hi ha un alfil que m'està dient que no pot sortir. Mos ho hem de mirar tot, que és el que mos dic, si faig torre F3 i me fan alfil per torre, home, no és que el negre sigui brillant, és que jo li estic regalant les meves peces, no? I bé, aquesta dama també hauria d'intentar entrar en joc, maniobres possibles són aquesta, dama E1 per anar a E4, no? Perquè les caselles F3, G4 i H5 que estan cobertes totes per les peces del negre, que cavall F6 fa molt bona feina. Bé, aquí, cavall D7, i Steinitz fa dama E2, una jugada que m'encanta i que va molt en l'esperit de lo que serien els grans mestres actuals, no? Què te diuen? Perquè tu li dius, per què fas aquesta jugada? I te diuen, perquè sa dama està millor a E2 que a D1. Senzillament per això, és a dir, sa dama està millor aquí que quan estava a D1. A més, si sa dama està millor, sa torre queden comunicades les dues torres i la torre d'A pot venir a E1, tot en el centre del taulell per seguir en l'atac. I quan tot ho tingui preparat, és quan me tiraré damunt el rei negre o crearé un atac a un flanc, a una banda del taulell o a una altra, o canviaré qualque peça que m'interessi. Això després ja cercaré qualque pla per jugar aquesta partida. Però primer, col·locam tot en el seu puesto. Dama E2, una jugada molt tranquil·la, tot el contrari del que seria una jugada que podria fer en el seu moment en Morpheus, va? Una jugada molt més relacionada amb l'escola posicional, va? Una escola, un joc molt més tranquil. Cavall D5.
Val, aquesta jugada amb bon gradient, el concepte m'agrada, perquè sempre se diu que quan vos estan atacant o vos volen atacar, és bo canviar qualque peça. Val? Recordeu això. Cada peça que canvieu és una peça menys que el vostre rival tindrà per atacar. I a més que el cavall vinguent aquí, li deixa l'altre espai per venir a la defensa del rei. Eh? De fet, és una jugada que m'agrada. Eh? Aquí és allà on no m'agrada, perquè en Steinitz li canvia el cavall i en bon gradient menja de peon. Jugada dubtosa, i jo aquí vos he posat que menjar d'alfil m'agrada bastant més, perquè Segesc, ara entendreu, en sa diagonal oberta, tal vegada va considerar que el blanc tenia massa centro, te podia fer C4 traguent l'alfil, podia dur la torre de AD1, que tenia massa espai, el que mos deia, massa puesto per jugar aquesta partida, i el negre se sent que no té puesto per jugar. Eh? Això, si mos hi fixau, marca que els tres peons. Podríem marcar tot l'espai, en canvi és negre, com que el té la sisena fila, el seu puesto per jugar realment és menor. Però així tot era millor cedir l'espai i menjar d'alfil que menjar de peó, que en certa manera equilibra l'espai d'esplant de dama, però l'alfil de B7, el que mos deia antes, precisament, no està molt content. No té caselles quasi útils per jugar, i així, a més, aquest alfil que dominava tota aquesta diagonal la deixa de dominar, i en Steinitz aprofita per fer torre F3 i incorporar amenaces molt potents damunt del rei negre. Clar, quan una altra de les coses que se diuen sempre és quan vos ataquen a un flanc, vosaltres heu de reaccionar en el centre, però clar, si ara, per exemple, jo faig una jugada supernatural que seria m'ataquen a una banda, reaccionen al centre o a l'altre flanc, pues me faran jugades tan espectaculars com sacrificis directe, ni siquiera prepararé l'atac, obriré tota la columna H i aquí veureu el que vindrà, no? És a dir, s'afegirà la dama i la torre i junts, pues, senzillament, vos faran jaque mate, no? A més, si per volgués fugir per qualsevol casella, el rei no pot fugir perquè el cavall controla caselles importants. O sigui, que torre F3 no només amenaça passar tranquil·lament la torre, sinó que amenaça un sacrifici brutal a H7. I això per què passa? Perquè no hi ha el cavall aquí. Quan no tingueu el cavall amunt el vostre roc, heu de sentir fred, eh? Hi ha perill, el vostre rei et sent en problema, et sent que el poden atacar. Què va fer aquell jugador que entenia molt bé aquest joc? Pues diu, he de tancar aquesta diagonal, aquest alfil és massa bèstia, me vol matar, i li he de treure vida, no? Però Steinitz igualment segueix, i amb rajos X apunta de muntar H7 i a més la dama es pot incorporar en qualsevol moment a H6 per controlar l'atac. Clar, el problema que té els negres que jugades com aquesta, que serien jugades defensives bones per evitar que la dama no entri i per evitar que te puguin atacar, penja aquest pobre peon de F5. Aquest peon està penjant i clar, què va fent Montgradient quan veu això? Diu, primer protegiré, després duré el meu cavall a protecció del meu rei i sembla que m'estic aguantant la posició, no sembla tan greu. A més, ara la dama no pot entrar a la casella H5 que volíem, la torre tota sola no li bastarà per atacar, bé, sembla que ho té bastant controlant, no? Però en Steinitz fa una superjugada que és G4. Aquesta jugada segur que és qui fa poc que jugau mos fa mal en els ulls, literalment perquè deis, Déu, David mos explica que hem de protegir el nostre rei, i Steinitz tira tots els seus peons de davant del rei cap en banda s'atac, però clar, el rei mai està dèbil o no hi ha una debilitat quan no es pot aprofitar. És a dir, tu no pots dir que el rei està tot sol quan no hi ha ni una peça, perquè aquesta a més està tancada, que el pugui anar a atacar. Eh? Nosaltres podem tenir, el negre té més peons damunt el seu rei, però és igual, els negres te l'estan atacant. El blanc no té cap peon pràcticament a part d'esdac, però ningú el pot tocar en aquest rei. Per tant, el rei està feliç. Està tranquil·líssim. El qui no està feliç és l'altre rei. És el rei de G8, és el rei negre. O sigui que no hi ha debilitats si no són aprofitables. Recordeu aquesta frase sempre, també. G4, peon per peon, i ara que torna a agafar vida, la dama es pot incorporar. De fet, aquí la millor jugada era dama per peon. Era una jugada que pràcticament rebentava la posició negra perquè apareixen sacrificis o inclús torres per peons, rei per i dama per peon jaque, apareixen mates de per tot, aquí està pràcticament perdut. Però en Steinitz, cosa
per cosa li van donar el premi de bellesa, tal vegada dama per G4 hauria guanyat més fàcil, però no hauria estat tan espectacular el remat. El que fa és, pum, li sacrifica la torre H7. Un sacrifici brutal, i al negre només li queden dues jugades possibles. O canvia el cavall per treure la força, o se menja directament aquesta torre. Jo sempre que xerro de dues jugades possibles, xerro de dues jugades lògiques, candidates, o que serien jugades naturals. El negre, si vol, pot fer aquesta. Si li fa il·lusió perdre un temps aquí i no fer res, pot fer jugada. O pot dir, mouré un peón aquí i me n'aniré a fer una dama. És a dir, si tu vols fer tonteries, pots fer ses qui vulguis, però aquí sembla que o menges cavall o menys sa torre. Si menges sa torre, que no va ser sa jugada que va fer amb un gradient, pues sa maniobra era cavall per peón, per això va eliminar primer el cavall. Mon gradient entén molt bé que en Steinitz li mantarà el peón així, li començarà a amenaçar descobertes de cavall en qualsevol moment, i que si el rei se vol amagar per no estar apuntat per sa diagonal, pues l'estaran apuntant ara per sa columna G. I aquest rei no en sortirà viu d'aquí. Senzillament tu pots amenaçar i molestar sa dama, jo me n'aniré, i aquí ses amenaces són massa bèsties, no se poden defensar. Si intentes amb el rei escapar corrents de per aquí, hi havia mates guapíssim que en Steinitz havien calculat, vull dir, perquè vegeu si era bon matemàtic i com calculava, com ell veia tot el que passaria, li faria jaque. Si el rei arriba aquí, senzillament jaque mate. Penseu que la combinació de dama i torre és brutal per atacar. Sempre combina molt bé perquè sa dama ho pot fer tot i el cavall fa set jugades que sa dama complementa idealment a sa dama. I si el rei vol fugir per E6, per intentar-se amagar cap allà, doncs primer te fa jaque. A que jaque realment la idea és que hauràs d'anar amb el rei aquí i sa dama ja t'està mirant, i aquí hi ha una jugada al·lucinant que és alfil B5. Amenaçant cavall F7 mate en el descobert, un mate preciós que es produiria aquí damunt per un jaque mate amb doble amenaça de cavall i dama. I si vens aquí, te'l fa per aquí, fixeu-vos que ara no me serviria cavall F7 perquè el rei s'amagaria, primer t'elimina el peón, jaque en sa dama, te torna, te mata a A7 i senzillament has de col·locar l'alfil enmig i te pega un mate preciós. Totes les peces amb una funció clara. La dama tancant la diagonal, aquest peó tampoc està aquí per fer polit, li controla aquest quadro, l'alfil i el cavall, junts se cuiden i eviten que puguin fugir per cap banda carrer. Un espectacle, un altre mate molt guapo, típic de l'època d'en sa que està enxerrant. No va passar això, va canviar els cavalls primer, però encara que canviés els cavalls, tot això ho tenia molt ben preparat en Steinitz. Fixeu-vos que calcular això és molt complicat, perquè tu pots dir, estic atacant, sí, estic atacant, però tenim una torre menys. O sigui que o ataques i fas mate o perdràs la partida. Però en Steinitz sabia que aquesta posició era suficient per guanyar la partida, perquè ara amenaça menjar aquest peón i fer jaque mate a H7, tinguent la dama i l'alfil, però les úniques jugades defensives són o dur la dama o dur la torre a defensa d'aquest peón. Aquest peón no pot ser amagut perquè està clavat. Clar, si duim la torre, aquí, bé, si duim la dama, farem primer, que seria la jugada que no va fer amb un gradient, te poden fer dama jaque aquí, jaque, i senzillament menjant, i acabaria d'una manera preciosa, que és rei H1. Col·locam el rei H1 per obrir la columna G per la nostra torre, l'única amiga que falta la festa. Tot clavat, la torre no es pot moure per la dama, el rei no té jugada i senzillament has de mirar com te fan torre G1 i te fan mate. Clar, hauria estat preciós també que acabés així, no? Però se va protegint la torre i li fa una altra vegada jaque, i aquí mireu que li fa una altra vegada dama H6 jaque. Clar, jo he analitzat aquesta perquè això passa molt, és a dir, a vegades som capaços de crear una partida brutal, preciosa com aquesta, de sobte mos confiem, feim dama per peón i el rei se te'n va aquí i tu quan li vas a fer mate te diuen, pues, ¿dónde vas? Pit aquí, jaque, estàs clavat i has tirat tota sobra d'art a sa bessura.
Nou alerta perquè amb els escacs no acumular mèrits durant una partida, sinó que una mala jugada mos pot condicionar i tirant tota aquesta partida brillant a la bessura només per haver menjat aquest peon. O sigui que no mos confieu mai, no vull sentir frases com la tenc guanyada, era molt fàcil, no sé què, això no existeix amb els escacs, com millor són els jugadors, menys li escoltareu dir aquestes frases. I li fa que jaque, i aquest jaque, no? Obligant en sa torre a protegir-se, també el rei podria anar a passejar per aquí, però si el rei va passejar per aquí, es produïa una seqüència molt guapa que seria aquí jaque, jaque amb sa torre, i dama E6, no? I sa partida està completament perduda. De fet, això és un poble que va passar sa partida, torre G7 i alfil G5, i fixeu-vos que està frit de per tot. Alfil per peon, t'està totalment matxacant aquí, no? Clar. I l'alternativa que podria ser aquesta encara seria més fàcil, eh? Alfil per peon, rei F8 i jaque, i la torre pot venir a F1 fent jaque mate, no? Clar, si el rei anigués a E6 hi ha un mate guapíssim que es dama G3. Bé, doncs això va passar, no? Senzillament, aquí, rei E6, jaque, torre a jugar, i en Montgradient ja no sap de per on li estan pigant, perquè li venen a l'estan pigant de per tot, rei E8, dama E6, clavant, fixeu-vos quina manera de sempre molestar, és com si t'estiguin feguent que les teves peces mai funcionen, mai són bones, ara també t'ataquen per aquí, la torre, la columna F t'encanta el rei no sap per on t'ha d'anar, Montgradient fa una jugada defensiva com es torre G7 i alfil G5, sempre pausa, sempre s'amenaça antes que s'alfil per peu un jaque, que és el que faríem molts. Jo seria el primer que li diria, me menja aquest i que m'arregali sa torre, jaque, i de sobte se m'escapa per aquí, ara li torna a fer un jaque i se m'escapa, i a vegades inclús l'únic que acabem fent és que no feim res més que taules per jaque continu i se mos escapen posicions que tenim guanyades, no? Ell no, Steinitz era sa tranquil·litat, sa pausa, i te farà el fil per peon quan realment faci molt de mal. Dama D7, intentant canviar dames, que seria el que lleugeraria del tot sa defensa, i el rei s'intenta amagar cap allà, i Steinitz remata sa partida fent que jaque, i ara ja té, fixeu-vos, ses columnes G i F per entrar en ses torres i sa dama, i aprofitant aquesta clavada, doncs tenim una jugada molt senzilla i molt guapa, que és torre F8. Aquest alfil no pot menjar perquè està clavat, i quan sa dama se va col·locar enmig, senzillament va menjar. I li va fer un jaque mate guapíssim, demostrant i agafant i guanyant el premi de bellesa. Bé, espero que us hagi agradat. Crec que podem aprendre moltes coses. Podem aprendre que l'escola moderna està basant molt més tot en un joc molt més posicional, molt més tranquil, però ja veus quins atacs igualment tiren, però quan totes les peces estan expuestes, se començaran a fixar molt en les debilitats, en les estructures de peons, en el que és bo de tenir o no peons doblats, peons aïllats, totes aquestes coses que podem anar aprenent. De fet, en Steinitz anirem mostrant qualque partida més. Crec que és una persona de la que es pot aprendre moltíssim i l'anirem estudiant. I bé, com deia, no és raro que després es proclamés campió del món el 1886, un autèntic geni que, de fet, va, tot i que diuen que tenia un caràcter un poc especial, com molt de genis que hi ha pel món, diuen que quan va ser derrotat per l'Asker es va aixecar i va dir tres hurres per al campió, vull dir, acceptant la derrota i veient que davant tenia un matemàtic, no sé si millor, però sí un millor jugador d'escacs. Res més, una abraçada molt grossa, espero que us hagi agradat molt i qualsevol dubte, qualsevol comentari que me vulgueu fer, aquí estic per contestar. Abraçada i que tingueu una bona setmana a caseta i tranquils que prest s'acaba això. Adeu!